feia molts anys que era l'amo i senyor del territori de la parella que anomenem urbana. Però fa 2 anys, misteriosament, just abans de la posta, va desaparèixer. Aquestes van ser les seves últimes imatges. Durant aquests últims anys, molts mascles han intentat substituir-lo. Aquest mascle jove va ser un dels primers en intentar ocupar aquest territori sense èxit. Després, altres mascles adults han estat visitant els diferents nius, però sense acabar de decidir-se. Fins i tot, l'any passat, un mascle va construir aquest niu al cantó dels existents, però també el va abandonar. Finalment, aquest any, per fi, a l'acabar l'hivern, aquest nou mascle ha ocupat el territori. Ha seduït una nova femella i tots dos s'han decidit a arreglar un dels vells nius existents. Som al mes de març i els membres de la parella no paren de portar branques al niu. La parella anterior sempre arreglava el niu almenys un mes abans. Entre branca i branca, la femella aprofita per revisar si les mides són bones. Diàriament, la femella, des d'un arbre proper al niu, anima insistentment el mascle a copular. El mascle no es pot resistir. Els crits de la còpula es deixen sentir des del fons del bosc. Quan els astors se'n van a caçar, el niu buit és ocupat per alguns veïns inconscients. Els tudons, despreocupadament, pensen que han trobat una casa ja moblada, però no són conscients de que té un propietari molt perillós. Aquesta còpula, a última hora de la tarda, confirma l'increment de la passió dels astors. La posta és imminent. Fins aquest any, els astors mai havien copulat al niu on havien de criar. A primeres hores del matí següent, l'activitat reproductora continua. Ara, el mascle acaba de portar la primera presa al niu. Un petit ratolí. No és gens normal que es porti una presa al niu abans que neixin els polls. Poques hores després, la femella pon el primer ou. Quan la femella s'aixeca, podem veure la tonalitat blavosa d'un ou acabat de pondre. I de nou, una altra còpula al niu. Totes les còpules enregistrades al niu han estat un cop començada la fase de posta. Però com tota parella, no sempre està d'acord amb tot. La femella crida al mascle, i el nostre mascle, que té uns ulls grocs taronja, abandona el niu i la deixa sola. De sobte, inesperadament, apareix aquest mascle vell. Té els ulls vermell intens. Mira un costat i l'altre cercant els propietaris. Això vol dir que hi haurà problemes. Ara cal estar atent. El que passarà tot seguit serà sorprenentment ràpid. La femella s'aixeca cridant. El mascle adult, dels ulls vermells, entrarà al niu i copularà amb la femella. De sobte, com un llamp, el mascle titular atacarà l'intrús.
De nou, torna la tranquil·litat. 2 dies després del primer ou, la femella pon el segon. Ja no hi haurà més còpules. A partir d'ara, la monotonia s'imposa en el dia a dia dels astors. Durant el proper mes, la feina de la femella és covar, covar i covar. Encara que de vegades el mascle també l'ajudarà. A la femella li falten algunes plomes de la cua. Aprofita l'estada al niu per començar a mudar el plomatge. Un mes després, ja es poden veure aquestes plomes creixent. Ni el fort vent ni la pluja poden impedir que els astors deixin de covar. Ha passat més d'un mes i els indicis indiquen que l'eclosió és imminent. Primer, la femella porta una presa al niu. Això ho acostumen a fer els astors poques hores abans de l'eclosió. Després, la femella comença a sentir un pollet que crida des del forat que està obrint a l'ou. I per fi, després de 38 dies d'incubació, neix el primer pollet. De seguida, el pollet fa equilibris per mantenir-se dret. 2 dies després, apareix el segon pollet. A partir d'ara, la prioritat dels pares serà alimentar els pollets. Però avui, la femella ens sorprèn. De manera inesperada, agafa una fulla de pi i la fa servir de pinta. Sí, per pentinar-se. És excepcional poder veure un astor fent servir una eina. Avui és un dia mogut. El mascle va descobrir un niu de gaig i un a un ha anat capturant els pollets. Els seus pares l'han seguit fins al niu i no paren d'empipar. Contínuament fan provocadores passades sobre el cap de la femella. Així porten ja 3 dies. Els continus atacs del gaig han posat al límit la femella. I al final decideix atacar un gaig. Sortirà disparada del niu i per uns mil·límetres el gaig aconseguirà escapar. A partir d'avui ja no tornaran a amenaçar el niu. Quan el sol castiga, la femella estén les ales per fer ombra i ensenya les plomes recentment mudades en creixement. I els polls, sota la mirada de la femella, van creixent. A les 2 setmanes encara són blancs. A les 3 setmanes ja es comencen a veure el creixement de les plomes primàries. A les 4 setmanes, el poll més gran ja té el pit vermellós. A les 5 setmanes no paren de fer exercicis de vol. Ja estan a punt de volar. Aquest any s'ha produït una onada de calor excepcional. El termòmetre ha pujat fins als 35 graus i els polls ho han notat. Però tot i així, als 38 dies volarà el primer poll. Feia 2 anys que no veien un poll volar en aquest territori. Aquest any, els astors ens han ensenyat que la natura sempre troba la manera de renéixer. Aquesta nova parella ha sabut lluitar contra tots els elements per reomplir el forat que va deixar la parella anterior. El cicle de la vida continua. Donem la benvinguda als nous astors i esperem que l'any vinent en volin més.